Aquest diumenge va fer 3 anys de la presa de possessió de Joan Laporta com a president del Barça arran de la seva victòria a les eleccions del març de 2021. És per això que avui, i feia setmanes que volíem parlar-hi, ens visita qui va acabar segon en aquella contesa electoral. Senyor Víctor Font, bona tarda. Com estàs, Jordi? Molt bé, i vostè? Molt bé, com passa el temps, 3 anys, Sí, sí. Tot bé, tot bé. Estem tots molt vells, vostè potser no tant, però... També. Escolti, fa uns dies, amb motiu d'aquest tercer aniversari de les eleccions, va fer una nota, diguem-ho així, una nota pública. Carta oberta als socis i socis. Això mateix, una carta oberta. Titulada Refundem el Barça, on explicava que la seva candidatura no ha deixat mai de treballar en aquests 3 anys. Per centrar el context de l'entrevista, Víctor Font es presentarà a les eleccions del 2026? Doncs no ho sabem, perquè dependrà molt del context en el que estiguem d'aquí 2 anys. I em sembla que a l'entrevista aquesta que em van fer ara fa poc ho deia, no? Si les eleccions fossin demà em presentaria segur, perquè el diagnòstic que fem de la situació del club i la solució que creiem que és necessària doncs encaixa molt amb tot allò que venim treballant des de fa temps. Per tant, pel que diu, encara té fe que Joan Laporta pugui redreçar aquesta situació. Home, fe mai hem de perdre de res. I tant de bo doncs, es comencin a posar els fonaments de les solucions que hi ha d'haver en cadascuna de les àrees, a l'àrea econòmica, a l'àrea institucional, a l'àrea social, perquè després tot això acaba revertint en l'àrea esportiva. O sigui, jo crec fermament que si es fan bé les coses en cadascuna de les àrees del club, els resultats esportius acaben arribant. Ara li preguntaré què vol dir refundar el club, però igual que manté la fe en que la cosa millorarà, entenc que el balanç d'aquests 3 primers anys no és bo o no el convenç. Així és, i ho venim explicant. Jo sempre explico que no crec en el model d'oposició tradicional. Això no són les eleccions a un Parlament d'un govern d'un país. Això és un club de futbol on les emocions compten i on tots som culers. I sempre he fet l'analogia de que unes eleccions a la presidència del Barça haurien de ser una mica com unes primàries en un partit polític. Que, escolta'm, amb socis que tenim projectes de futur, els presentem, la majoria decideix i després tots som culers i ens hem de posar tots darrere. Però també és cert que al final, sobretot tenint en compte la manca de mecanismes de control efectius que el model de governança que ens hem donat doncs té, és bo que almenys la segona opció, que va tenir 1/3 dels vots, 17.000 vots de socis i sòcies, puguem, de tant en quant, en moments oportuns, i quan fa anys de les eleccions doncs pot ser un bon moment, donar el nostre punt de vista, la nostra perspectiva, i això és el que vam fer amb la carta oberta aquesta, intentant agafar certa perspectiva i intentant fer una anàlisi el més objectiva possible de la situació. En aquesta carta, precisament, acusa l'actual Junta de no tenir pla ni professionalitat. A què es refereix concretament? Aviam, quan parlem del tema de la professionalitat és el tenir a les millors persones al capdavant de cadascuna de les àrees del club. Un club com el Barça té una part empresarial. No és una empresa al Barça, però hi ha una part empresarial importantíssima per generar recursos i poder competir després amb el Madrid, amb els clubs d'estat, i aquí necessites a la part empresarial els millors executius possibles. Necessites un CEO que tingui experiència rellevant en gestió de situacions complexes com la que es va heretar del mandat anterior. I aquí no hi ha un CEO, no tenim una estructura executiva. En la part esportiva necessitem, des de la vicepresidència esportiva fins a l'últim executiu, doncs, els millors possibles, i que cadascú es dediqui a prendre les decisions en allò que més en saben. Això, per mi, és de calaix, i la realitat actual del club és que, en comptes d'aglutinar talent, el anem perdent. Jo tinc una curiositat en aquest apartat, perquè li he sentit la reflexió a més d'un executiu que ha estat o que ha sortit del club, que és difícil triar el projecte del Barça tenint en compte que tu pots ser el millor CEO del món o el millor director comercial del món o el millor director esportiu del món,
que per damunt hi haurà sempre un directiu que et dirà ja, però és que jo m'hi jugo als quartos. Com es fa per convèncer algú? Ho dic perquè la setmana passada explicàvem que el vicepresident esportiu marxava, entre altres coses, perquè no quadrava la seva manera de treballar amb la del tresorer. No, perquè jo crec que és, de nou, i quan em preguntes què vol dir refundar el club, és transformar el club i el model de gestió de dalt a baix. Nosaltres el que creiem que és imprescindible fer és protegir el model de propietat i tenir una gestió que ens permeti competir contra els millors. Això és el que els socis volem. Almenys crec que la majoria, o almenys, si més no, jo. Jo, Víctor Font, com a soci, que més m'he presentat a unes eleccions, el que vull és protegir el model de propietat i guanyar Champions. I no m'interessa res més. Per fer això, tenir el mateix model de gestió que teníem als anys 80 del segle passat no serveix. Estem a l'any 2024 i el que necessitem és tenir uns directius que actuïn com a consell d'administració, és a dir, consellers que marquin les línies estratègiques del club i que deixin el dia a dia a la gent que en sap. I a la gent que en sap vol dir, torno en el concepte tridimensional del club, perquè el club és un club molt complex. Tens la part esportiva, que no té res a veure amb la part econòmica, que no té res a veure amb la part institucional. Per tant, el que has de fer és, escolta'm, una junta directiva que tingui capacitat i experiència per marcar les línies estratègiques d'una institució multiesportiva com el Barça. Per aquí hem de començar ja agafant talent a la junta directiva. No amics i coneguts d'un soci que li fa il·lusió ser president, no. El millor talent possible a la junta directiva, amb un mandat de dir nosaltres no ens posem en el dia a dia. Nosaltres no anem en el cap de màrqueting i li diem no. Nosaltres marquem un pressupost, unes línies estratègiques, triem les posicions clau dels executius i els empoderem perquè gestionin el dia a dia del club. I això és el que s'ha de fer. Quan diem canviar el model de governança i el model de gestió és que hem de tenir mecanismes de control, com deia abans, efectius i reals. Com pot ser que qui governa el club sàpiga que facin el que facin, no hi haurà ningú que els hi auditarà, que els hi mirarà, que els farà de control efectiu? Si el que tens és una comissió econòmica que la defineixes tu, la defineix qui governa, i per tant posen amics i coneguts seus. De fet, el president de la Comissió Econòmica va plegar. Sí, bueno, I a la seva directiva qui l'auditaria? No, és que jo quan parlo de transformar el club o refundar-lo, vull dir canviar el model de governança i el model de gestió, i és, per exemple, crear nous òrgans de control de qui està governant, de manera que qui governa ja no té ni pensaments de fer coses que no tenen sentit. Tu quan tens, com tenim ara, un cap de compliance en el club, que és amic i exsoci del president, però si això és l'antítesi del que un cap de compliance ha de fer en qualsevol institució, en qualsevol organització. Per això dic, i no és un problema d'aquesta junta directiva, és que vam tenir aquest mateix problema a l'època de Bartomeu. I vam tenir aquest mateix problema a l'època de Gaspar. I així es podem anar tirant enrere. Estem a l'any 2024. Som la institució esportiva amb més potencial a nivell mundial. Mireu el talent que surt de casa. Si això ho compaginéssim amb una bona gestió, que ens donés diners per poder fitxar a l'estrella mundial, a una, que no haguéssim de gastar-nos 200 i pico milions per fer fitxatges que al final acaben lesionant-se o no jugant perquè al final els nanos són millors que ells. I això és el que ens fa estar orgullosos. Si féssim una bona gestió que ens hagués permès, per exemple, tenir el nou Spotify Camp Nou ja a punt, com a Madrid tenen, perquè ells van començar a l'estadi quan nosaltres ja havíem aprovat per referèndum els socis i sòcies que volíem una casa nova. Doncs jo és el que estic demanant, que crec que era una urgència l'any 2021 i que cada dia que passa perdem més oportunitat. Ara que citeu a jugadors, tenint en compte com està l'economia del Barça, vostè de cara al pròxim estiu, per exemple, tiraria de planter i pràcticament no fitxaria o creu que això, Sònia, és pràcticament inevitable que el Barça fitxi cada estiu? Però això és de calaix, Sònia. Si és que jo crec que és que vivim enganyats precisament per això. Si és que el que tocava ja l'any 2021 era agafar el club, posar en marxa un pla de viabilitat, no 2 anys i mig després com s'ha fet. Vosaltres, en aquest programa que parleu de l'actualitat barcelonista, el pla de viabilitat el veu començar a mencionar l'estiu del 2023. Amb les palanques, sí, sí.
2 anys i mig o 2 anys llargs després... Obligats per la Lliga, de fet. Obligats per la Lliga. El que havies d'haver fet, quan tu entres en un club que és amb una herència desastrosa, què fas? Ens poses ordre a la despesa, poses un pla de contingència. Què havies de fer després? Rebaixar despesa, confiar molt en el planter i tenir un pla per retenir Messi. Perquè Messi t'ajudava a fer la transició, el talent de Messi, i a més Xavi volia que així fos, et permetia fer la transició. I això és el que toca fer. I escolta'm, és que estem a quarts de Champions i ens hem posat segons a la Lliga quan els que han tret les castanyes del foc han sigut els nanos. I per tant és que la realitat ens està donant la raó. Fa una anàlisi del club que m'atreviria a dir que és molt realista, però que... Però és que no se'ns explica així, Jordi. No se'ns explica que aquesta és la realitat. Jo sento el relat oficial del club i se'ns diu que econòmicament tot va molt bé. Quan portem 3 anys de mandat, ja no miro enrere, perquè enrere també, però 3 anys de mandat on ens hem gastat cada any entre 200 i 300 milions més del que ingressem. Estem pitjor econòmicament que fa 3 anys? Però això no és l'opinió de Víctor Font. No, pregunto, és que no sé sumar. No, però és que després els articles de mitjans de comunicació i d'opinió i tot això parlen, gairebé tots, de l'opinió del president del Barça i l'opinió de l'oposició com si fos subjectivitat, com si parléssim de si ens agrada més o menys Lamine Yamal. No, o sigui, la gràcia de l'economia és que és ciència, hi ha números. Jo el que estic dient és 3 anys, perquè l'audiència m'entengui, durant 3 anys és com si una economia familiar que ingressa 1.000 euros cada mes en gasta 1.300. Cada mes ingresses 1.000 i en gastes 1.300, primer tires de la targeta de crèdit, que és el deute. Com que el deute ja el tenim disparat, què hem hagut de fer perquè aquest decalatge el poguéssim cobrir? Vendre'ns patrimoni. Ens hem venut el cotxe, ens hem venut les joies, ara potser ens vendrem un quadre, i a més, perdona, no l'hem venut el cotxe en un concessionari o el quadre en una galeria d'art. No, hem venut amb uns que passaven pel carrer, que no sabem ben bé qui són, Libero, Nipa, i a més ens han dit, bueno, ja t'ho pagaré, i ara no paguen, i no sabem on estan. Però si tan malament ho veu... Perdona, però no és que ho vegi malament, O sigui, jo estic fent una radiografia... Sí, però descriu una situació bastant catastròfica, que és que cada any anem pitjor que l'anterior. Des d'un punt de vista del que és el negoci ordinari. I el que dic és, hem tapat el negoci ordinari venent patrimoni, venent-nos les joies, venent-nos un quadre, venent-nos un cotxe, que malauradament ha sigut venut en comptes de vendre-ho a socis industrials que podien venir a portar-nos coneixement i diners, ho hem venut a gent que no sabem ben bé qui són, que no tinc clar quina reputació tenen, i jo crec que, a més, el temps ens està dient que segurament no eren els socis indicats perquè ens han deixat de pagar. Li acabo la pregunta. Em sembla que està descrivint una situació bastant dolenta pel que fa a l'economia del Barça. Vostè mateix, si no ho he entès malament, creu que el Barça ara econòmicament està pitjor que fa 3 anys. I jo li pregunto el per què s'espera 2 anys a les pròximes eleccions. Dic perquè potser, tal com ho descriu, potser ja no trobarà club. No, perquè el potencial del Barça, com he explicat abans, és immens. I una cosa és fer un diagnòstic i fer una valoració de quina és la situació del club, i l'altra és admetre que aquí va haver-hi unes eleccions... Per tant, ni es planteja una moció de censura. No, és que no té cap sentit. És que entre tots, disculpeu, estem tots una mica sonats. Del tot, aquí del tot. Vostè no ho sé, però nosaltres molt... Dic el món del futbol i del Barça en particular. Si guanyem 2 partits i ja guanyarem tots els títols, i perdem 2 partits i ja no val ni l'entrenador, no val ningú, ja hem de fer fora tothom... Això dels 2 partits ho diu perquè no està gaire disposat a somiar? Jo somio i més que ningú. Perquè, més, si hi ha una competició que en els culers ens fa especial il·lusió perquè en tenim menys de les que hem merescut històricament, i que sabem, perquè tenim altres exemples, que es pot guanyar encara que no siguis el millor equip d'Europa, és precisament la Champions. I tenim veïns i rivals importants que n'han guanyat moltes i que, per tant, en tenen més de les que mereixen,
sense ser el millor club d'Europa. I, per tant, ara on estem, amb el sorteig que hem tingut, amb els nanos motivats, compromesos, que és l'altre benefici d'apostar pels nanos, que tens gent amb un compromís, amb una dedicació brutal, espectacular. Si a sobre tenen talent, somiar, jo primer a la manifestació. I me'n vaig a París a veure l'equip perquè crec que tenim opcions de guanyar i somio amb estar a Wembley, que a més ens dona molt bona sort. Ara que hem passat de l'economia a l'esport, tothom recorda, no cal tenir una memòria d'elefant, Xavi Hernández era, per dir-ho d'alguna manera, el cap de cartell del seu projecte esportiu electoral, i 8 mesos després va ser l'entrenador triat per Joan Laporta per substituir Koeman. Tornaria a fer la mateixa aposta, vist el que ha vist de Xavi? Doncs és una molt bona pregunta, però ja ho parlava abans amb els vostres companys fora d'antena, i jo estic molt content del diagnòstic que vam fer i de les solucions que vam proposar. Òbviament, no diré que doncs em decepciona que amb la plantilla que tenim doncs no n'hi puguem treure més rèdit, que l'equip no jugui millor del que segurament tots els culers esperem o esperàvem, però també sóc molt conscient que la figura de l'entrenador, que per mi és un dels pals de paller important del projecte esportiu, no deixa de ser una peça molt important, però una peça d'un engranatge que ha de funcionar i que ha de funcionar molt bé perquè els resultats vinguin. I és per això que dic que quan tu poses en marxa un projecte en un club com el Barça, has de començar pels fonaments. I els fonaments vol dir que a el que és l'estructura directiva tinguis el talent més adequat, que tinguis una governança apropiada, que a l'hora de fer decisions de fitxatges les prioritats les marqui única i exclusivament la direcció esportiva, que no hi hagin interessos ni de persones, ni d'agents, que al final faci que el resultat no sigui segurament l'òptim, que hi hagi una perspectiva de mig-llarg termini i que no ens tornem bojos perquè l'aficionat al final és curtterminista i resultadista i que, per tant, som els dirigents els que hem de posar les llums llargues i dotar d'estabilitat al projecte esportiu, etc etc etc. Si totes aquestes peces, que jo crec que en el Barça no han encaixat, perquè és tot improvisació i qui dia passa any empeny i ara fem això i ara de repent doncs, el Vitor Roque, que no era una prioritat esportiva, doncs se'l porta i ens gastem... Aquest any ens hem gastat 43 milions, 40 ens els hem gastat amb Vitor Roque, que no juga, i 3 amb Oriol Romeu, que no juga. O sigui, els pocs diners que tenim, en comptes de fer tot l'esforç per rellevar segurament la persona que era més important en l'engranatge, que era Sergi Busquets, ens els hem gastat amb 2 jugadors que al final no compten. Doncs jo crec que això és un exemple que indica que aquestes peces del puzzle segurament no encaixen i aquí és on hem de començar. Si fem això bé, després els resultats jo crec que vindran. Dit això, i ho dic perquè si ara ve Hansi Flick, si no canviem res més, doncs les probabilitats de que Hansi Flick no se'n surti són igual d'altes. No m'ha acabat de respondre a la pregunta de Xavi, Bueno, perquè no és un sí o un no, en el sentit de que jo sí que estic convençut de que l'estructura que plantejàvem esportiva tenia solidesa i tenia sentit. Hi havia una direcció esportiva amb experiència, hi havia una secretaria tècnica molt potent. Jo aquí no sé qui hi ha de secretari tècnic actualment en el Barça. Hi ha Deco, que és director esportiu, però el que és secretaria tècnica, per mi el director esportiu és, perquè la gent ens entengui, el que feia Chiqui del 2003 al 2010. És a dir, una persona que té les llargues posades, que veu les necessitats que té l'equip, no només immediata, sinó a 2 anys vista. El director esportiu és qui ha de veure que Sergi Busquets està acabant i que, per tant, necessita un relleu, i després el que necessita és una secretaria tècnica que és qui coneix el mercat i que et dona alternatives, i te les dona amb suficient antelació, i diu, mira, pel mig centre, aquestes 4 opcions. Pel davanter centre, aquestes 5 opcions, cadascuna amb el seu preu, amb els seus pros, contres, riscos, inversió. I després la direcció esportiva decideix. Com que per Xavi no es mulla, li preguntaré perquè si acaba presentant-se vostè el 2026, Pep Guardiola ja no tindrà contracte amb el City. Vostè sempre ha estat força proper al que feien a Manchester. Sí. No sé si se'l plantejaria, us li agradaria portar-lo a la seva campanya. Sense cap mena de dubte. Mira, el que ens toquen els culers, i em separo una mica de mi, perquè quan tu parles i dius si et presentes el 2026, repeteixo que hem de deixar enrere
els models personalistes, presidencialistes, on entre 4 amics i coneguts intentem gestionar una institució com el Barça. I, per tant, jo el que aspiro i el que estic treballant i cada dia dedico, en comptes de menys hores, més, és a bastir una alternativa en aquest model presidencialista, amb empresa d'amics i familiars, sense mecanismes de control eficients, etc, que sigui el contrari. Lideratges compartits, que hi hagi talent, que hi hagi mecanismes de control, etc. I en aquesta opció hem de crear les condicions perquè tot aquell talent culer que s'estima el club i que pot aportar, hi sigui. Ell ja ha dit que la banqueta del Barça, ho ha dit en diverses ocasions, que no hi tornaria, però... El Pep pot tenir funcions amb qualsevol nivell, és de les poques persones, segurament, que pot tenir des d'un càrrec directiu a un càrrec al futbol base, passant per qualsevol rol de direcció esportiva, però és que no és només Pep Guardiola. No hi ha parlat, darrerament? No, amb el Pep hi parlo sovint. El que passa que no parlo del 2026. Per cert, ara que parla això, m'ha recordat una fotografia que li vaig veure, diria que era un motiu de la final de la Champions de l'any passat. Sí. Ara vostè deia, aniré a París, perquè evidentment, com l'hem vist tantes i tantes vegades amb la samarreta del Barça, em va cridar l'atenció que algú que vol ser president del Barça es fotografia amb una samarreta del City. Sí, vaig posar... Estaven allà amb el... Vam anar, òbviament, a animar en els amics culers i catalans que lideren aquell projecte, el Pep, el Manel, el Chiqui, el Joan, el Ferran, tota aquesta colla, i jo anava amb un grup que estiuegem junts i vaig agafar una de les samarretes que tenien ells i me la vaig posar, i algú em va veure i va fer la foto per poder fer befa de que portava una samarreta... Que el van enganxar, vol dir. Vostè no volia publicitar-ho, allò. No, tampoc em volia amagar. No, ja m'imagino. El problema de dir que vaig a recolzar amics i que els hi dono tot el recolzament, perquè al final jo sóc amic dels meus amics i el que volia aquell dia era l'èxit del Manchester City, sense cap mena de dubte. Passant gairebé 10 minuts de les 8, com sabeu, hauríem d'haver parlat ja fa estona amb el Manel Elias, però estem acabant la conversa amb Víctor Font i encara tenim un parell de preguntes. Laia Tudel, bona tarda. Bona tarda. Avui hem sabut, referent a l'Espai Barça, que el Barça ha obtingut un permís per allargar l'horari laboral, per dir-ho així. Sí, és una informació que ha avançat BTV. Actualment el Barça té permís per treballar-hi a les obres del nou Camp Nou de dilluns a divendres des de les 8 del matí fins a les 8 del vespre i dissabtes de 10 del matí a 6 de la tarda. El Barça en un inici va començar demanant a l'Ajuntament permís per treballar 24 hores, 7 dies. Això l'Ajuntament va dir que no, que impossible. I, tot i així, ha seguit demanant poder treballar més hores per agilitzar i avançar més encara les obres. Doncs bé, aquest matí l'Ajuntament ja ha parlat amb els veïns del Camp Nou i de les Corts, perquè bàsicament ells han de donar el vistiplau, si no, no es pot fer aquesta ampliació d'horari, i han arribat a l'acord d'ampliar aquest horari. És a dir, després de Setmana Santa, més o menys, el Barça ja podrà treballar més hores. Podrà treballar des de les 8 del matí, de dilluns a divendres, fins a la mitjanit, fins a les 12 de la nit. Què passa? Que a aquestes hores que amplia hi ha unes condicions. Bàsicament, reduir bastant el soroll. Sobretot de 8 a 10, reduir bastant el soroll. De 10 a 12 de la nit, les feines només es podran fer en interiors de l'estadi. Col·locar pladurs, pintures, cablejats. Res de soroll i, sobretot, vigilant també la contaminació llumínica, que també sigui molt baixa. Dissabtes podran treballar de 10 del matí, a 9 o 10 de la nit, fins i tot s'amplia, però no funcionarà la planta de reciclatge de formigó situada al mini-estadi, que ja sabeu també que és una estructura que feia molt soroll. La progressió de les obres no li preguntaré perquè és una qüestió tècnica que... No, però jo havia entès, i em sembla que això és el relat que el club ha fet, que inclús les obres anaven més ràpid del que estava previst, que anaven avançat. En la fase de l'enderrocament, sí. Després, quan hem començat a aixecar... Relativament poc. Les notícies eren que inclús anaven més ràpid. Ara hem començat ja... Potser ja podem anar a jugar abans de que acabi aquesta temporada. Veig que hi ha un punt d'ironia amb la progressió de les obres de l'Espai Barça. No sé si Florentino Pérez podrà ajudar a les obres del Barça, perquè és de la branca, però en qualsevol cas va dir vostè fa unes setmanes en una entrevista a RAC1 que Florentino Pérez estava ajudant al Barça. Sí. En què? Què vol dir? No, bueno, jo aquí
la Junta Directiva arriba a governar en un moment crític amb una herència nefasta i amb una situació econòmica molt complicada, i de les alternatives que la Junta Directiva valora per poder sortir de l'Atzucac no és fer un pla de viabilitat i reduir despesa, no és un pla de generació d'ingressos ordinaris, no és baixar la pilota a terra i ser una mica més conservadors en fitxatges, sinó és la Superliga. I s'aposta perquè hi haurà un ingrés extraordinari de centenars de milers de milions, i això és la promesa de Florentino. I vostè n'és partidari de la Superliga? Això ara t'ho contesto després, perquè és un altre tema. No, t'explico el tema de Florentino, perquè m'agrada explicar-lo bé. No? Llavors, com que fem aquesta aposta, recordeu, jo vaig anar a la final de la Copa del Rei convidat pel president, per Joan Laporta, amb el Toni Freixa, els dos candidats vam anar, i durant aquella tarda, inclús abans de la final, es van signar els documents de la Superliga. Si recordeu, el cap de setmana aquell a la nit, el diumenge, va ser tot el show aquell del Chiringuito, etc etc. Aquesta aposta és una aposta per posar aigua en el tanc i que hi entrin milions, i és una aposta que arriba un moment que està a punt, arriba una altra bifurcació on el club ha de decidir seguim amb l'aposta de Florentino Pérez o no. I per què ve aquesta bifurcació? Doncs perquè, com que no s'han fet els deures, etc, Tebas, que no vol que Messi marxi de la Lliga, ofereix l'opció CBC com a salvació econòmica conjuntural del club. I aquí és on el club bàsicament ha de decidir entre Messi o Florentino. I tria Florentino. Florentino, anem a fer costat a Florentino. A canvi, Florentino, a través d'una persona de màxima confiança, que és soci d'un banc d'inversió que es diu Key Capital, aquesta persona es diu Anas Lagrari, és la persona que comença a assessorar en el club, és a dir, la persona de confiança màxima de Florentino, comença a assessorar en el club amb tot el que és les palanques. La venda dels drets de televisió es fa amb Sixth Street. El club, si recordeu, demonitza el tema CBC. Hi ha tota una campanya mediàtica d'explicar que CBC era hipotecar el club, que ens moriríem, etc. I acaba fent que jo creia que l'operació de CBC, si haguessin fet els deures, pla de viabilitat, pla de generació d'ingressos, pla de xoc, etc, no feia falta i no t'afegeix cap valor. Però un cop descartes CBC, que té el cost de no poder retenir a Messi, és sorprenent que signis amb Sixth Street una operació que és molt similar. Sixth Street és CBC amb millors condicions, però és una operació exactament igual. Llavors, i per què fem això? Doncs perquè Florentino ens ajuda, etc. Tot aquesta... El anar de la mà de Florentino amb tot el projecte de la Superliga és el que a mi no m'acaba de generar confiança. I que hi hagi una persona de la màxima confiança com Anas Lagrari, que ens estigui assessorant a nosaltres, tampoc. Molt bé. Estem acabant. Li vull preguntar, ja ens ha dit que de moment no té decidit si es presentarà a les eleccions, però ara que estem en plena fugida d'executius i fins i tot d'un vicepresident econòmic, li pregunto pel primer de l'equip de la Porta que va deixar el vaixell, Jaume Giró, fins i tot abans de la presa de possessió. Ha mantingut algun contacte amb ell en clau electoral? No, en clau electoral no, ens hem vist alguna vegada i coincidim a l'estiu, perquè estiuegem allà mateix, i aquest estiu vam fer un cafè i ens hem vist, però no en clau electoral, perquè ell està plenament dedicat a la política, però sí que hem intercanviat. A mi m'interessava molt tenir la seva perspectiva, la seva experiència, tant durant les eleccions com després. Però com bé dius, al final la gran preocupació, jo crec que el soci i sòcia culer estarà d'acord que un dels greus problemes que la institució ha patit aquests darrers anys, ja no dic només 3 anys, sinó segurament 5, i que encara pateix avui en dia, és econòmic. Que davant d'un greu problema econòmic, tots els responsables econòmics del club, des de vicepresidents econòmics, el que havia de ser i no va ser, des del que va venir i ha marxat, passant per CEOs, passant per responsables corporatius com la Maribel Meléndez, que també ha marxat, i que no hagi sigut ningú substituït,
Jo crec que això són fets, no són opinions, i que cadascú interpreti el que això vol dir. Han aparegut altres noms com el de Joan Camprubí o el de l'economista Marc Síria, que en principi també estarien plantejant-se aparèixer a les pròximes eleccions. Vostè creu que seria, no sé si dir oportú, tal com està el club, fer una mena de candidatura conjunta? Sense cap mena de dubte. Ja ho vaig intentar el 2021, i és el que he explicat abans. O sigui, tenim el model de tota la vida, presidencialista, empresa familiar, cap mecanisme de control efectiu, el soci no comptem per res, i el que necessitem és contraposar aquest model amb una alternativa única. Al final, gràcies a Déu, el club és tan viu que hi haurà molta gent que es voldrà presentar, però que hem de bastir una alternativa unitària, transversal, que aglutini el màxim talent possible, que sigui capaç, no només que vulgui, sinó que tingui les capacitats per implantar, per fer aquesta transformació del club, i que tinguem un club amb lideratges compartits, amb talent, professionalitzat, amb capacitat de generar recursos, amb mecanismes de control efectius, que posi el soci al mig de la institució, etc etc. Doncs tindrà feina per ajuntar... Tenim, vull dir que no... Bé, aquí normalment... Ho dic perquè falten 2 anys i ja han sortit 3 o 4 noms. El gran problema de discussió acostuma a ser qui va de número 1, que és el que segurament no va acabar de funcionar l'últim cop. No, en absolut. No, en absolut. Jo personalment, parlo per mi, òbviament no puc parlar per ningú més, jo crec que aquí és molt més difícil del que sembla trobar en la intersecció d'experiència rellevant i compromís a gent que a l'hora de la veritat s'hi vulguin dedicar. I jo personalment sempre he dit, a mi el que em fa il·lusió és contribuir a fer aquesta transformació. Si trobem gent que pot liderar el projecte, que té els coneixements, l'experiència i la capacitat, i que el soci votarà majoritàriament, jo em posaré al costat a ajudar, això sense cap mena de dubte, però objectivament. O sigui, hem de fer una anàlisi objectiva de qui pot aportar què, de quina experiència té cadascú, i per tant doncs, que això sigui fet amb criteris de meritocràcia objectius. Perquè ara sí que acabo. Vostè compta que la Porta s'hi presentarà el 2026? Jo, si em demanes fer una aposta, òbviament no ho sé, però si em demanes fer una aposta, coneixent en Jan, jo crec que molt bé. La seva vida és al Barça. La candidatura d'unitat cada vegada es complica més. Per acabar amb un desig esportiu, es veu a Wembley? Sí. Amb quina, si em permet la broma, amb quina samarreta? És dolenta com una mala cosa. Jo crec que somiu amb ser a Wembley, veient el Barça, jugant, jo crec que no contra el City. No sé per què, penso que... Escolti, millor el City que el Madrid, no fotem. Sí, no, jo crec que guanya el City, però jo crec que a les semifinals pot haver-hi sorpresa. La Champions és la Champions. Ara t'ha fotut, te l'imaginaves amb una samarreta bicolor, No, però aleshores, pel que diu, s'imagina una final Barça-Bayern o Barça-Arsenal? Barça-Bayern, jo crec que pot anar per aquí. Estaria bé. Sí, li prometo que si es fa aquesta final el trucarem el dia següent per obrir el Tot Costa. Hem estat més de mitja hora parlant amb qui va ser candidat a les eleccions del 2021 i que no ho té decidit, però jo m'atreviria a dir que el 2026 també hi serà. Víctor Font, gràcies, sort. Gràcies.